La presidenta Armengol ho ha anunciat via Twitter. El ministre de Foment li ha confirmat que l'aplicació del descompte del 75% es tramitarà amb un decret d'urgència divendres que ve. Això en la pràctica suposa que en lloc d'estar mig any a fer-se realitat el nou descompte estaria en la meitat de temps. La passa no convenç al govern canari. Si lo que pretende el ministro es pasar de una tramitación de 6 meses a una tramitación de 4 o 5 meses, a los canarios y al gobierno de Canarias no nos vale. El ministro tiene herramientas, el gobierno de España tiene unas herramientas muy claras. Els canaris volen que s'apliqui l'article 86 de la Constitució i que s'aprovi per un reial decret llei, el que vol dir que el 75% de descompte seria una realitat automàtica. Des de Balears aplaudeixen que el Ministeri cerqui reduir els terminis, tot i que per a Cladera és la constatació de la necessitat de blindar el 75% de descompte en el REP. Entenem que és una pata o un punt, no?, important que ha d'estar dins el règim especial, i quan arribem en el document final i l'acord final també reservaran que això quedi per sempre, no?, que sigui un dels dos punts, que quedi ja documentat en una llei ja definitiva, no hagin de dependre ni de llei de pressupostos ni de reglament, sinó que quedi d'una vegada per sempre 75% per ciutadans de les Illes Balears. La solució definitiva es podria conèixer dimarts a la reunió que mantindran amb el ministre Ábalos, la presidenta Armengol i el seu homòleg canari.